La Coral Sant Jeroni es va fundar l'any 1969 sota la direcció del mestre Antoni Pérez Simó. La iniciativa va ser d'un grup de veïns del barri de Montbau que cantaven al cor parroquial. El 67 ja estàvem cantant. Va venir el Pérez Simó, ens va conèixer, va trobar que sí, que es podia fer, i es va fer coral infantil i coral de la gent gran. Els primers anys la Coral va participar en grans esdeveniments com la nit de Santa Llúcia o el 75è aniversari del Futbol Club Barcelona. També van viatjar al Brasil per fer un intercanvi amb una coral de Fortaleza. Han arribat a ser més de 60 cantaires amb un repertori molt divers de fins a 150 obres. Fem clàssiques, cantem populars, moltes, en castellà i en català. Actualment són una trentena de cantaires i amb la situació actual de pandèmia intenten recuperar a poc l'activitat perquè no es perdi l'esperit del grup. És la meva família, em sento dintre de la coral una part molt gran i íntima meva. Ara, coincidint amb el seu 50è aniversari, la Coral rebrà la Medalla d'Honor de Barcelona per la seva contribució a la dinamització cultural del barri. Després d'haver arribat aquí i que aquest reconeixement de la medalla i tot, que diguis, no sigui un broche d'oro, sinó que sigui un endavant, continuar.